Mastegar xiclets s'ha fet tota la vida. Els indis mastegaven resina per fer-se passar la set. És molt sabiondo, aquest home. Centenars d'anys després, en Víctor, un barceloní de 31 anys, ha trobat una nova aplicació al món del xiclet. Vamos a verlo. Hola, Víctor. Hola. Què tal? Molt bé. Vols un xiclet? Sí, gràcies. Gràcies. Ara ja pots dir a tot Catalunya què és el que saps fer. Menjar xiclet, escopir-lo, xutar de puntada cap amunt i agafar-lo de nou amb la boca. Que això és una guarrada, hablando en plata. En el pati del col·le, amb l'equip de l'escola, l'entrenador ens ho deia que durant l'escalfament que mengéssim xiclet per refrescar. I un dia ja em va venir i vaig xutar cap amunt. A la primera no em va sortir, però amb la pràctica... Esto se lo has dicho a tu médico. Bé, nosaltres tenim 5 xiclets, 1, 2, 3, 4, 5. Per tant, tenim 5 oportunitats. Si amb aquests 5 xiclets no aconsegueix ficar-se-la a la boca un altre cop, ja no estaríem parlant d'una habilitat, estaríem parlant que té un morro que se'l trepitja per fer-nos venir cap aquí si no sap fer res. És divertit, eh? Primera oportunitat. Està mastegant una mica per donar-li la forma esfèrica. Toma. Bueno, está bien. Que sí, me encanta. I fins quan ha de durar la broma? Com Cristiano Ronaldo. El Víctor té una diplomatura en empresa internacional i de dilluns a divendres treballa en un banc. Li he fet posar el traje un moment simplement perquè veieu que és una persona normal. Bueno, doncs ja està, Víctor, ja pots tornar a canviar. Quanto cabrón. Anem a comprovar si és capaç de fer el mateix, però amb un xiclet del tamany més semblant a una pilota de futbol. No hagas esto en tu casa. En serio, no lo hagas. Es muy peligroso. Impressionante. Bé, doncs, Víctor, moltes gràcies. A vosaltres? Que vagi bé, És Messi, eh? El xut de Messi! Gol! Te l'has preparat, aquesta, eh? Si tens alguna habilitat estranya, explica'ns-ho a apm@tv3.cat i et vindrem a visitar.